mica d'alegria per parlar d'un tema que a tothom... Hi ha un moment o altre que el toca, que és el tema del pa. El pa, canvien les modes, canvia la manera d'alimentar-se, però el pa sempre hi ha de ser, en principi. Volíem parlar de pa amb una persona que és forner de cinquena generació, ja, que ha fet pans, ja ens ho explicarà, de tota mena, em sembla, per encàrrec, per restaurants, hotels, etc. I que, a més, doncs, té vocació de forner. No és allò que digui, mira, és que em va tocar, sinó que li agrada. Per això parlarem de pa ara mateix amb Xevi Ramon, que, com deia, és forner de cinquena generació i que, des de l'obrador Triticum, doncs va pensant i va subministrant diferents tipus de pa, que cada dia van en una línia d'allò que se'n diu més saludable, no? Bueno, hola. Hola, bona nit. En principi, doncs, bueno, sí, el que nosaltres estem buscant constantment és un concepte d'un producte que, com bé diu, és un producte mil·lenari, és un producte que l'hem tingut a la nostra taula moltíssims anys, que potser no li hem donat el valor que realment es mereixia, que poquet a poquet estan sorgint molts professionals que estem intentant, doncs, és dignificar aquest producte, i sobretot també ara vincular, doncs, això que també està de moda, però que, a més, és bo pel nostre organisme, és de que siguin pans saludables. Com es nota que un pa és saludable? Bueno, un pa saludable estaríem parlant de que és un pa en el qual intervenen diferents cereals, cereals normalment no extremadament industrials, sinó que són cereals molt més minsos en la seva producció, cereals més antics, que no han sofert cap tipus de productes per augmentar el seu rendiment a la terra, i que després han estat molturats amb un molí de pedra, no? Això per mi seria la base d'un producte de qualitat que al cap és la matèria prima, no? Estaríem parlant d'una bona farina, estaríem parlant d'una sal, i si pot ser atlàntica i que no sigui industrial, molt millor, i després estaríem parlant d'un bon ferment natural, no? Que al final és la base d'un producte de qualitat també. Que molta gent avui dia ho demana tot sense gluten. Sí. Un dia un forn d'aquests tradicionals artesans també del barri de Gràcia, Barcelona, se'n diu a la fornera i diu: pa sense gluten no és possible, no és pa. És així o no? Bueno, el pa sense gluten jo crec que ja és un producte que s'escapa directament de lo que seria un producte que es pot fabricar en un forn, bàsicament, perquè és completament intolerable el fet de fabricar un pa sense gluten, que moltes vegades, no només per una moda, sinó per una qüestió de salut de les pròpies persones, s'ha d'elaborar amb un obrador completament diferent. És veritat que fins ara els pans sense gluten han estat pensats una miqueta per subministrar aquestes persones que no poden menjar pa i que volen imitar una mica un producte similar al món del pa. Però ara sí que s'està fent un pa sense gluten de molt bona qualitat, i cada vegada més. I aleshores no s'hi afegeix res més, o sigui, el gluten no està substituït per res. No, però tampoc estem treballant en farines convencionals de blat, sinó que estem treballant en molts altres cereals que en la seva composició no hi ha aquesta proteïna que és tan danyina moltes vegades per l'organisme humà. Bé, dèiem abans que has fet pans de tota mena, per encàrrec d'hotels, restaurants i tot això. Sí. El pa més curiós que has fet mai per encàrrec? Bueno, n'hem fet molts, eh? Al final també nosaltres sempre ens movem molt per la sensibilitat i la necessitat d'un propi cuiner, no? Pues, bueno, jo recordaria el pa de vi que hem fet al Celler Can Roca, que és un històric nostre que nosaltres tenim, però també recordaria un pa d'olives que vam fer per un cuiner també del sud d'Espanya, que és superinteressant. Recordaria un pa d'algues, que és molt interessant, un pa fullat, que és el que hem tret dels últims per al Paco Pérez. Realment el que ens empenya a nosaltres cada vegada més a fer coses més diferents i més sorprenents són els cuiners que cada any volen un producte completament diferent a la seva taula. Passant un control de gust, hi ha tas de pans, igual que hi ha cata de vins, hi ha tas de pans també. Bueno, hi ha més que tas de pans, el que cada vegada estem aportant més, jo crec que és el món de la fleca, és adaptar i degustar aquest producte sobre la crosta, la molla, si té acidès, si té menys acidès, si és més humit, si és menys humit, si és més fullat, si és menys fullat, si té un alvèol més gran, més petit. Llavors, podríem fer perfectament una cata. Jo recordo ara una alimentària de fa, em sembla que un parell d'anys, que la nostra experiència era fer un viatge pel món, tancant els ulls, sense gastar-te un duro, no? Simplement provant pans. No? I passàvem des de l'Atlàntic provant aquest pa d'algues, fer un pa mexicà i t'anaves a Mèxic, havíem fet un pa de vi i ens anàvem amb una vinya a l'Alt Empordà, havíem fet un pa també de Doha, de Qatar, amb unes espècies d'allà, i realment, tancant els ulls i provant aquest producte, feies un viatge pel món sense gastar-te ni un duro, no? Una mica la conya, però que realment sí que et pot expressar moltíssimes coses
un simple pa. Bé, perdó, em sento com si estigués a les coves d'Altamira parlant i tu estiguis aquí realment a l'estudi. Suposo que és un problema de micròfon. Bé, escolta'm, parlàvem de fer pans per encàrrec, de fer tot aquest tipus de pans que, sí, que es demana. Per cert, tothom pot encarregar el seu pa. Jo puc anar a la flaca i dir, miri, vull un pa amb una crosta així de contundent, amb una molla... Jo crec que al final aquestes comandes que nosaltres fem express, molt personalitzades per un cuiner, sí, no es poden generalitzar en el global dels nostres clients amb un forn de pa. Yeah. Però sí que és veritat que nosaltres, a l'hora de crear una carta de pans per als nostres forns de pa, ja hi som molt a sobre en tenir textures, gustos, formes completament diferents i que puguin agafar tot l'aventall d'aquestes diferents tècniques que nosaltres utilitzem en el món gastronòmic. Per exemple, en les nostres botigues, cada setmana pots degustar un d'aquests pans que nosaltres fem per a aquests grans cuiners a nivell nacional. Sí. Cada setmana un tipus de pa? Un tipus, per exemple, aquesta setmana passada va ser, vam fer el pa d'algues, doncs el teníem allà exposat. Pa d'algues, sí, que és molt interessant. És un pa que no el pots vendre cada dia, però els nostres clients el que busquen és aquesta diferència, aquesta personalitat, aquest producte diferent cada cap de setmana. De què podrien dir que té gust el pa d'algues? El pa d'algues, mira, nosaltres el vam desenvolupar amb una família recol·lectora d'algues de Galícia i va ser molt curiós perquè vam fer una cata amb moltíssimes algues i ell, doncs, va tancar els ulls. Se li va posar la pell de gallina i li recordava quan anava amb els seus pares a buscar el berberecho amb una ria quan baixava la marea. I realment és un pa que quan te'l menges té uns aromes iodats molt interessants, no és gens ofensiu, però sí que et recorda molt a la mar i que va molt bé, doncs, en qualsevol tipus de peix, de marisc, per acompanyar-lo. I es pot treballar perfectament com qualsevol altre pa amb algues? Perfectament. L'únic que hem de tenir en compte és que és un tipus, nosaltres mesclem dos tipus d'algues, sí, una deshidratada en pols i una deshidratada en floc. L'únic que hem de tenir en compte és hidratar-la i entendre que aquest pa quedarà amb una textura de molla molt més gelatinosa, perquè al final la incorporació d'algues, el que estàs aportant és molta quantitat de gelatina a el que és l'estructura del pa, però ens queda amb una crosta superinteressant, ens queda amb una molla molt interessant i sobretot amb aquest gust i aquest aroma que és molt retronasal inclús, és que quan te'l menges és quan realment, quan te l'estàs empassant és quan et ve tot l'aroma i tot el gust de la mar. Com allò que dèiem del vi, no? Les cates de pa, doncs, deus trobar matisos si t'hi poses que... Totalment. Que menjant el pa allò a l'hora de dinar, segons com no apreciés. Doncs si voleu tastar, teniu botiga a Vilassar, sí, a Barcelona. Exacte. I a Cabrera d'aquí no massa temps. Sí, a veure, el nostre objectiu, nosaltres, el nostre negoci principal és fer pa per l'alta gastronomia, treballem per... estem sobre el 30-40% de les estrelles Michelin a nivell nacional, estem venint a Itàlia, estem venint al Japó, estem venint a Dubai, però també, d'alguna manera, perdíem una mica el vincle amb el client final i ens va venir de gust, doncs, obrir el nostre petit obrador, el nostre petit, la nostra petita botiga, i en tenim una a Vilassar de Mar, que es diu Juliet, una aquí a Barcelona, i ara, també properament... Bueno, està dintre de l'espai Moritz i és a Triticum by Moritz que la tenim a dintre, però ara sí que obrim el que és el gran lloc que per nosaltres molt identificatiu nostre, que dintre del nostre obrador muntem el que és el rebost de la Juliet amb una proposta de productes completament diferents a la que tenim tant a Barcelona com a Vilassar. No volem fer forns de pa que siguin clons l'un de l'altre, sinó el que estem buscant és un concepte completament diferent, on te podràs degustar un concepte de producte molt més saludable, amb farines molt més ecològiques, amb farines molt més antigues i que d'alguna manera, i en formats molt grans. Allà només podràs comprar pans de 3 quilos, ah, sí? Sí, enormes, tots amb ferments naturals diferents. Sí, jo he d'anar en cotxe buscant-lo, perquè quasi bé. 3 quilos. Bueno, però també te'n pots un parell de llesques de cada i endavant. Ah, bé, un tema important en aquest país, el tomàquet. Sí. Tots els pans són bons per fer pa amb tomàquet? No. Val. Gràcies. Quins podrien dir que són els... No, o sigui, nosaltres... O quins no funcionen mai. Bueno, el pa de molla ja es veu que no funciona pel pa de tomàquet. Nosaltres, al final, el que diem també és que no tots els pans estan preparats per fer-se amb oli, no tots els pans estan preparats per fer-se amb mantega, ni tots els pans estan preparats per fer-se amb tomàquet. Jo, per exemple, un bon pa amb tomàquet, doncs m'agrada una barra de pa que sigui amb una crosta superfina, supercruixent, amb una molla molt alveolada, o sigui, que sigui molt aèria, que d'alguna manera agafis un tomàquet d'aquest de refregar, que amb mig tomàquet ja refregues tota la barra de pa. Costen de trobar aquests ja, Bueno, però n'hi ha, no, n'hi ha. Encara se'n troba. Nosaltres, curiosament, en la nostra botiga, venem tomàquets i venem ous. Sí? I venem confitures, perquè la nostra experiència és que qualsevol client que vingui a casa nostra agafi el pa com a base, però pugui fer un esmorzar, un dinar o un sopar amb els ingredients que pugui trobar a la botiga i que al final són ingredients cosins germans, nosaltres li diem, del pa. Bé, escolta'm, són molt capritxosos els chefs, els grans cuiners. És dir, més una vegada
heu recordat a la seva família? Perquè us demanaven coses que dius, o que volien afinar tant, que potser dius, hosti, que això ja és... Jo, per mi, és tot el contrari. Per, no? per mi és, jo crec que al final l'ofici de cuiner és una persona que es menja molt l'olla amb si mateix, amb la seva proposta gastronòmica, sí, que treballa molt fort i molt dur per tenir una línia de treball molt marcada i molt personal, i que nosaltres aquí estem, doncs, per donar un complement, una ajuda, acabar de tancar el cercle amb un producte que ell no se'l pot fabricar a casa seva. Ja. Per mi, una trucada d'un cuiner és una font d'inspiració, una font de creixement, i que jo sempre dic el mateix, que si Triticum després de 10 anys està on està, és principalment gràcies a aquesta bogeria o a aquestes ganes de constantment reinventar-nos el producte i l'ofici de forner. Clar, a part dels gustos, dels sabors, que per cert, alguna vegada heu fet pa amb xocolata? Sí. Bueno, és que en tinc un que me l'estimo. Jo tots els pans per mi són com petits fills, no? Sí. I sempre busquem una història o un per què anar a buscar, no? Jo me'n recordo quan era petit, i no tan petit que encara ho faig, que em menjo la xocolata amb una crema, el pa amb una crema de xocolata, ja, untada, i llavors vam dir, ostres, anem a buscar que menjant-te només el pa, doncs ja hi sigui tot. Llavors vam fer el pa amb xocolata i avellanes, amb una crema d'avellanes, amb una xocolata al 70%, amb llet, i amb un pa on hi ha llet, on hi ha mantega, i quan et menges aquesta llesca, és com si ja t'estiguessis menjant el pa amb la crema de xocolata. Ara hi ha gent que l'està visualitzant i que el voldrà anar a buscar. Espectacular. Bé, escolta'm, a part dels gustos i dels sabors, com deia, també són, diguéssim, ells encarreguen una forma determinada del pa. Si vull un pa amb panets en forma de lluna, en forma de cresta... Jo crec que, almenys amb el que nosaltres estem més acostumats a tractar, jo crec que confien molt en nosaltres, i moltes vegades ens conviden a menjar a casa seva perquè vegin quina és la proposta i et deixen carta libre amb interpretar el món del pa en la seva cuina a un mateix. Jo penso que això és una llibertat que ens donen l'alta gastronomia i aquests cuiners, i és la que et permet també, doncs, tenir l'experiència i poder posar tota la teva experiència damunt d'un producte que complementarà un gran treball de moltíssima gent que hi ha per darrere. Llavors, tampoc són extremadament exigents, el que sí que saben és tenir un bon professional al cantó i saber-se assessorar. Jo penso que és, al final, un bon professional s'ha de rodejar de grans professionals i sobretot fer-los cas, no? Yeah. I jo crec que el cuiner és una persona sàvia i que moltes vegades o quasi sempre es deixa aconsellar de la gent que té al cantó. El pa d'espelta està de moda? El pa d'espelta està de moda. Sí? Sí. És caríssim, no? Bueno, més que caríssim, jo crec que també al final són les produccions d'aquest cereal, que és un cereal antic, és un cereal que per una hectàrea no en treus el mateix d'espelta que potser d'un blat convencional, i al final doncs és un producte que és més car, però bàsicament perquè la matèria prima també és més cara, però té un perquè i un sentit. Jo mai discuteixo mai el preu en els meus proveïdors, mai el discuteixo, perquè crec que a darrere hi ha una feina complicada, difícil, que un any et pot sortir bé, que un altre any no et pot sortir bé. Penseu que estem a expenses de la pluja, de la climatologia, del terreny, i evidentment el que hem d'entendre és que potser sí que l'estan venent una mica més car del compte, però no entenem l'any que els hi surt malament que han tingut que agafar una mica d'aquells beneficis dels últims anys per posar-lo en aquell any. Llavors, jo seria l'últim de discutir, vinc d'una família de pagès, sé el que és la pagesia i mai discuteixo absolutament res en els meus problemes. Ara hi ha proveïdors que diuen no el trucarem a donar-li. Bueno, però tampoc sóc tonto. No, mai ja. Bé, però ara que parlàvem d'oficis durs, com el de pagès, el de forner ho és bastant, també. Continua sent-ho tant com era abans? No. En què ha millorat? Jo crec que és un plaer, avui en dia, ser forner. Ah, sí? Sí, sí, perquè gràcies a Déu la societat ha tornat a valorar un producte que estava molt desbiaixat i que potser no se li donava la importància que realment tenia, i això ja és, jo crec que és important, quan ve un client, doncs, veure-li la cara de satisfacció, de dir, ostres, feia temps que no disfrutava amb un pa com el teu, feia temps que no podia menjar pa perquè em sentava malament, i amb el teu sí que ho puc fer-ho. Això ja és un gran privilegi, simplement a nivell de sensacions, no? De valorar la societat, el treball d'un sector. I després és evident que les noves tecnologies, com és les fermentacions en fred, tota la tecnologia que s'ha abocat en els obradors d'avui en dia ens permet treballar amb horaris completament assequibles, inclús et diré, molt més assequibles que qualsevol altres oficis. T'ho diré així de clar. Jo tinc molts amics que baixen a Barcelona a treballar, marxen a les 7 del matí, no tornen fins a les 8, 9 del vespre. La gent que treballa a casa meva comença a les 7 del matí i a les 3 del migdia està a casa. O sigui, allò de les 3 de la matinada, posar-s'hi i tot això ja no. Tenim un 3-4 persones que sí que s'aixequen a les 3 del matí per venir a coure el pa,
però estem parlant de que al cap de 8 hores han plegat i tenen tot el dia per davant, però que el 80% de les persones que fabriquen el pa comencen a les 7 del matí fins a les 3 del migdia. Ostres, de dilluns a divendres. La persona que fa el pa per les botigues treballa de dimarts a dissabte, però ostres, de 7 a 3, eh? Estiu, hivern, totes les tardes, per formar-te, per disfrutar de la família. Jo crec molt en, que si el producte és un producte de qualitat és perquè és l'expressió de la gent que l'ha fabricat. I la gent que l'ha fabricat ha d'estar contenta i ha de poder disfrutar de la vida. Ja, home, doncs és un bon consell. Però, escolta'm, ara que parlaves de tecnologia, a la que incorporem la paraula tecnologia, s'esborra immediatament una altra que és artesanal. No, no és cert. Des del meu punt de vista, eh? Home, sempre s'ha fet servir, suposo, tecnologia, però clar, cada dia figura que n'hi ha més, i ara, com deies tu... Sí, però... És a dir, és contraposat, tecnologia i altres? Jo crec que no, jo crec que no. Jo crec que per exemple, un ferment natural, que antigament es feia d'una manera supermanual i que era molt difícil de controlar, avui en dia hi ha uns grans dipòsits, com si fessis un vi, on te pots controlar les temperatures, la humitat, el temps, i garantitzes que tingui un producte que es feia antigament, que no sabia si feia més calor, el posaves a sobre la nevera, si feia més fred, el posaves a fora al carrer, davant de la finestra. Ara amb una mateixa màquina tenim el mateix ferment, però molt més controlat. Això què vol dir? Molta més qualitat. Simplement amb això, però després tenim obradors climatitzats. Això que ens permet, doncs, que és igual treballar l'1 de desembre que l'1 d'agost. Sempre el pa sortirà igual. Jo no entenc per què tenim que treballar a 40 graus o a 10 graus quan ho podem fer d'una manera aprofitant les noves tecnologies. Aprofitem les neveres. El pa fermenta més lentament, no necessita tant de llevat, no necessita additiu, i a sobre, quan te'l menges, és molt més gustós i és més cruixent. No aprofitar les noves tecnologies, des del meu punt de vista, és un error perquè vas en contra de la qualitat del producte, la qualitat de les persones que el fabriquen i la qualitat una miqueta en general de tot plegat. Per què diries que té tant d'èxit el crustó? El crustó de les barres de pa? Que sempre és allò... Perquè és molt viciós. Sí? Sí, jo el crustó és una de les coses que també sempre menjo perquè a mi m'agrada la crosta. Jo crec que un bon panarra és aquell que disfruta menjant-se la crosta del propi pa, no? I a mi m'agrada veure la crosta, que és gruixuda, que té diferents colors, que inclús de fora sembla que estigui cremat, però són uns amargs espectaculars, i quan vas baixant la crosta vas veient que aquella crosta es va posant més pàl·lida, més taronja, més clareta, i que té uns gustos completament diferents. Només amb una cata d'un una crosta, pots experimentar un viatge increïble. Xavi Ramon, gràcies per explicar-nos aquestes meravelles del pa. Un plaer, i escolta, fins al dia que vulgueu. Molta sort. Salut. A RAC 1 no hi som per festes. Ei, com que no? Amb Jordi Beltran.